Hi ha moltes maneres de definir la dansa, però una de les que més m'agrada és la que diu que és una conjunció, una connexió extrema entre el pensament, el sentiment i l'acció. Avui segurament esteu tots molt nerviosos, però jo us desitjo només que sigueu capaços de fer aquesta connexió entre el pensament, sentiment i acció de la millor manera possible i sobretot al màxim. El meu consell és que abans de sortir a l'escenari tingueu alguns moments a soles amb els vostres pensaments i que recordeu el que la dansa us fa sentir dia a dia. I després, finalment, una vegada ja estigueu a escena, que us deixeu portar completament per la música, que confieu en ella. D'altra banda, els que concurseu en la disciplina de clàssic, només recordar-vos que aquest és un sistema que tendeix sobretot a la búsqueda d'un ideal de bellesa, d'harmonia, de força i d'agilitat. La dansa és la celebració de la vida i per això a mi m'agradaria que avui el Premi Jusol fos no només una competició, sinó aquesta celebració i que tots plegats poguéssim gaudir-ne avui. Yo no me imagino un mundo, una sociedad sin poesía, sin literatura, sin música, sin teatro, sin pintura, sin arquitectura y tampoco sin danza. Danza es una de las 7 bellas artes y no estamos hablando de 14, de 20, de 100, de 500, estamos hablando de 7 y una es la danza. Así que desde aquí todos nosotros la tenemos que defender. Ja fa alguns anys, bastants anys, quan volia dedicar-me a ballar, vaig presentar-me a un concurs de dansa. Era el meu primer concurs de dansa. I abans de començar, jo estava molt nerviosa. La meva professora de dansa, que m'ha acompanyat fins ara, es va acostar i em va dir: mira, Anna, passi el que passi, tu pensa que el fracàs no existeix, només existeix l'experiència. I gràcies a aquest consell ara estic aquí i em dedico a allò que més m'agrada. Us desitjo a tots molta sort i, com diem en la nostra professió, molta, molta merda. Fins aviat. Para hablarles de danza me resulta imprescindible hablar de mi país. Vengo de Cuba, un lugar imprescindible para bailarines, para creadores, por el respeto y la admiración por la tradición, por la cultura, por la conexión del público con el arte del movimiento. Yo he tenido esa suerte de haber nacido en Cuba, pero también tengo la suerte, soy dichoso de estar aquí, en Cataluña, en Barcelona, una ciudad donde vivo desde hace 20 años. Y tengo el privilegio de estar este día tan especial en un acontecimiento que creo que es necesario para la ciudad, para la danza. Creo que este concurso es un espacio para los futuros creadores y bailarines de nuestra ciudad, de Barcelona. Para mí es difícil ser jurado, juzgar trabajos de gente joven, porque es difícil estar desde el otro lado, más cuando uno ha vivido esa vivencia. Pero hay que pasar por ahí, es imprescindible tener la sensación de estar observado, de exponer el trabajo para otros creadores. Para mí lo importante es estar este día, tanto los bailarines y creadores que van a pasar sobre el escenario como todo el jurado y todo el equipo que ha creado este concurso. Insisto, un concurso, un espacio, una oportunidad muy necesaria en esta ciudad, donde yo, después de tantos años de trabajo, me siento privilegiado, honrado por estar invitado y con todo el corazón os invito a que aprovechéis la oportunidad, no con el ansia de ganar, sino con el ansia de compartir, de ver lo que hacen otros creadores, de ver la capacidad que tenemos de transmitir, de conectar con el espectador.
Y os doy una sugerencia importante, que si tenéis la oportunidad de hablar con el jurado después del concurso, los que hayan sido premiados o no, sería interesante, sobre todo por enriquecimiento para nosotros mismos, los profesionales, pero sobre todo para crear una cercanía con vosotros, los creadores, los bailarines, y conseguir hacer de este concurso un despliegue que haga que esta ciudad aporte más amor y haga que nos sintamos más queridos los bailarines, los creadores, y podamos ofrecer esta belleza que finalmente es la danza para la mayor cantidad de gente possible. Des de sempre que he volgut ser ballarina, des de petita, i els meus pares em van recolzar molt, vaig tenir molta sort, i bé, al meu barri només hi havia una escola d'aeròbic. Llavors ens vam apuntar la meva amiga i jo, i vaig començar fent aeròbic. I vaig agafar molta elasticitat, molta coordinació, però vaig estar un any i la meva amiga em deia: Sandra, ho fas millor que la professora. I llavors vaig dir: em sembla que he de canviar d'escola. I em vaig informar i bé, vaig estar a l'Institut del Teatre, vaig entrar, i llavors allà va canviar la meva vida, perquè clar, és molt diferent estar en una escola professional que en un barri. Llavors em vaig posar les piles i vaig decidir que volia ser ballarina professional. I durant tota la meva vida m'ha portat molta felicitat i també disgustos, no? Perquè necessites tenir molta disciplina, ser molt constant, tenir molta paciència, i no és un treball on et valorin realment. Has de tenir molta sort i bé, però el més important és que si tu realment vols fer alguna cosa a la vida, t'has d'arriscar i ho has de fer. I per mi un ballarí és qualsevol persona que a mi em pot commoure, no? Sigui de l'estil que sigui, de hip-hop, funky, jazz, contemporani, clàssic. Jo quan veig algú a l'escenari que transmet alguna d'ell mateix, és el que a mi m'aporta realment la seguretat que és un ballarí professional. I res, molts ànims, molta força de voluntat i que el més important és divertir-se i passar-ho bé.